L'Escolania crearà un nou cor, format per nois i noies de 17 a 24 anys, que s'anomenarà Cor de Cambra de l'Escolania de Montserrat. Els seus integrants estaran en etapa de formació, serà un cor no professional, i per aquest fet, si bé seran més grans que els actuals, podran ser considerats igualment escolans i escolanes, aniran vestits amb saia i roquet i quedaran inscrits en el llibre oficial de vesticions. Perquè els components d'aquest cor puguin ser considerats escolans i escolanes, han d'estar en etapa de formació. Per tant, serà un cor no professional, però format per nois i noies que estiguin estudiant música a un nivell alt. Aquest cor serà dirigit pel Pau Jorquera, que actualment és el sotsdirector de l'Escolania, i cantarà un cop al mes i els assajos estaran concentrats aquest cop al mes. És a dir, quan vingui el cor de cambra faran un horari concentrat de dissabte, matí i tarda, es podran quedar a dormir aquí a Montserrat, i el diumenge al matí. Què faran? Doncs faran assajos, faran formació vocal, faran formació litúrgica, espiritual també i de l'entorn de Montserrat, una formació complementària a la que ells estan fent en el seu conservatori, i cantaran a la litúrgia de Montserrat. El nou cor participarà dels actes litúrgics del santuari, com fa habitualment l'Escolania. Cantaran la Salve Regina i el Virolai i a l'ofici de vespres de dissabte i a la missa conventual de diumenge. Les noies i els nois que el formin tindran l'oportunitat de cantar a la litúrgia de Montserrat i de formar-se en diferents aspectes relacionats amb la tècnica vocal, la vivència espiritual, l'entorn natural o la cultura, a través d'activitats organitzades per persones vinculades a l'Escolania i a la comunitat benedictina. Els aspirants hauran de complir els requeriments de formació següents: bon nivell de lectura musical, experiència en cant coral, ser sensibles al fet religiós cristià i també es valorarà positivament que estiguin cursant estudis de cant. Ens imaginem un cor que tingui al voltant de 20-25 cantors dividits amb les quatre veus, sopranos, contralts, tenors i baixos. El criteri per la paritat i pel nombre de nois i de noies serà musical, és a dir, l'equilibri sonor que determini el director serà el que manarà. El nou cor de cambra cantarà un cap de setmana al mes i ho farà en paral·lel a l'actual Escolania. Sempre que aquest nou cor canti a Montserrat, els escolans actuals descansaran i podran passar més temps amb les seves famílies. Creiem que la incorporació d'aquest cor de cambra pot ajudar a les famílies que formen part de l'Escolania, perquè el cap de setmana que canti el cor de cambra, doncs els escolans tindran lliure i, per tant, doncs serà més fàcil també doncs estar en família més hores, no? I això pot ajudar, i pot ajudar també a les famílies que es plantegin tenir un fill escolar saber que un cap de setmana al mes doncs no hauran de pujar a Montserrat, i això també s'ajudaran mútuament els dos cors. La voluntat del monestir és que aquest nou cor de cambra comenci a cantar a partir del curs vinent, al setembre d'aquest any. Per formar-ne part, anualment es farà una selecció de cantaires mitjançant unes audicions. Les primeres seran els propers dissabtes 27 de maig i 3 de juny. Tota la informació es pot trobar a la web de l'Escolania de Montserrat.